Bona nit a totes i a tots. Anem a començar aquesta nit màgica, aquesta nit de la moda d'aquest BALEARIC TRENDS 2010 aquí a Inca. A la Conselleria de Comerç, Indústria i Energia creiem que treballar per la moda a les Illes Balears és fer camí dia a dia. La moda, com sabeu, se reinventa cada temporada i això ho saben bé els joves alumnes que avui ens acompanyen. Per aquest motiu, la Conselleria cedeix el protagonisme a ells. Per tant, jo crec que ara és hora de passejar pel pati i de disfrutar el que han fet aquesta gent que s'esforça dia a dia per ser els millors. Moltes gràcies a tots.